es guanyaven en una setmana. I per tant, en un any podien guanyar allà el que així es costaria guanyar 50 anys, tota una vida. En 3 o 4 anys allà estalviant, podien tornar, comprar terra, comprar una casa, i si volien anar al jornal, anaven. Però si no volien anar, ja no tenien per què anar, perquè ja podien viure de lo seu. Les llepades de cul al senyoret, que era el que els alimentava, i agachar el cap, el que manda el senyoret, i tot això s'acaba per a sempre en molts pobles valencians. Va haver un canvi social molt important gràcies a això. Clar, per què se'n van allà? I això és l'altra part de la història. Se'n van allà perquè l'any 4 arriba així la filoxera, mata tota la vinya valenciana en pocs anys, la gent se queda sense jornals i pega fugint cap on pot. Molts se'n van a Algèria, on ja anaven des de temps arrere, molts se'n van a Cuba, molts se'n van a l'Argentina, i per primera volta, l'any 6, se'n va una primera expedició de gent d'Orba, del poble d'Orba a Nova York, a Canadà, exactament. I a partir d'ahí, com una gota d'oli, com una taca d'oli, se va estenent el fenomen fins a l'any 20. I com dic, va ser una història que ens ha resultat molt gratificant el poder descobrir-la, perquè estava sense comptar pràcticament, i contar-la de la manera que l'hem contada en aquestes 4 pel·lícules. Aquesta és la primera, dura 1 hora i 32 minuts. Està feta a base de molts testimonis de moltes persones que parlen i van construint una història global, encara que hi ha un cas singular molt interessant. Espero que els agradi i espero que en acabar aquestes 13 persones... Ai, no sé què veuen. Perdó. Aquestes són les 13 persones de Castalla que van anar. El primer, diríem Vicent Belda, i va arribar en el Buenos Aires l'11 de novembre de 1910. Va ser dels primers valencians que va arribar allà, perquè havien començat l'any 6 i a mi l'any 10 havien anat allà 300 o 400 persones només. Després, la majoria dels valencians se'n van l'any 20 i també la majoria dels castellucs. Són, en juny de l'any 20 se'n van Pere i Vicent San Juan i Angelino Pérez. El 9 d'octubre de l'any 20 arriba allà Josep Maria Domènech, germà d'Urà, Joaquim Navarro i el seu fill, Joaquim Navarro Bellot. El 18 d'octubre arriben Josep, Pau, pare i fill. El 21 d'octubre arriba Emili Bernabéu i el 27 de novembre arriben els últims, que eren Francesc Domènech Belda i Batiste Joan Coloma, en les edats que veuen ahir. Era gent, algun jovenet, però sobretot és gent de mitjana edat, no? I com a dada curiosa, tots els que eixen l'any 20 des d'ací, menys els dos primers, que eixen des de Barcelona, tots els demés eixen des de França, embarquen a França. I un dels vaixells en el que embarquen, que era l'Aquitània, arriba a Nova York amb 3.972 passatgers, perquè se donen compte vostès que eren grans transatlàntics. De fet, el Titanic era un dels transatlàntics que havia de fer la ruta Southampton, Cherbourg, Nova York. I en el viatge inaugural, com saben vostès, van tropeçar pel camí en una pedreta que van trobar i se n'anaren al fons de la mar. No dic res més perquè si no m'enrotlla massa i xerra massa. Es posa en la pel·lícula i al final parlem. Gràcies per tot. Ara sí, moltes gràcies. Aquesta és la quarta part de la història. Jo crec que hem sigut densos, que hi havia molta informació i així comença una sèrie que al final arriba fins als nostres dies perquè volien contar la història dels més de 100 anys. Manuel Buenos Aires, posa-ho. Deia que volien contar
tot el segle, més de 100 anys de presència valenciana allà, i ho aconseguirem en base a fer un treball que durà anys, que va significar entrevistar 700 persones en 70 pobles valencians, escanejar 12.000 fotografies i documents de l'època, que són els que van així que d'ahir, i localitzar moltes imatges d'arxiu dels arxius americans per intentar muntar tota aquesta gran història. Al principi no s'ha avisat una cosa, que era precisament aquesta dona que ara així tornava a parlar. Ella conta que sa abuela se'n va anar a l'Argentina i a donar a criar xiquets en els seus pits. I ella sempre tenia el dubte de no saber com se ho apallava. Perquè, clar, hi havia moltes valencians que anaven a Alger i ara a criar xiquets, però en una nit d'embarco no hi havia problema. Havien deixat el xiquet, el seu fill, a casa d'una veïna o ja desjetat a casa, i en els seus pits ja encarregats de llet anaven al gel, i l'endemà tenen ja de mamar el xiquet de la senyora francesa, de la senyora jueva que havien de criar. I estava bé, i a l'Argentina, com s'ho feien per a poder que s'aguantara la lactància durant el mes que hi durava el viatge? I diu, ah no, portàvem un gosset. I el gosset les mamava per a que la maquineta de fer llet no parara de fer-ne i poder guanyar-se la vida en això. Jo vaig sentir aquesta història, després vaig sentir un cas més, però quan vaig sentir aquesta història em vaig quedar molt sorprès perquè donava una idea del que estaven disposats a fer aquestes persones per tal de guanyar-se la vida. Perquè mirar no és fàcil i aquestes persones estaven disposades a tot. I al final ho feien en tota normalitat. Hi hagué algun cas que mos diguin, quan entraven en el marit, era el marit qui mamava d'elles perquè això funcionara, si no fos un gosset i un gosset. Bé, ja veu que parla molt. Volia, en tot cas, aclarir aquesta dada perquè com és la primera intervenció del documentari que encara no estarem massa temps i algú li pot haver passat desapercebut un detall molt interessant. Dit això, a mi m'agradaria que vostès ara mos contaren algunes històries. Com els dia al principi, no apareix la gent de Castalla en aquesta pel·lícula. Lògicament, no vinguem així a investigar. Però estic absolutament convençut que les 13 persones que van anar allà d'ací tingueren històries paregudes a les que s'han contat en la pel·lícula, que ha pogut ser una història molt coral. No hi ha grans protagonistes, però sí que és de veres que hi ha entre tots una narració molt interessant perquè van arribar a un món nou que es va deixar molt sorpresos, no? Ara m'estic recordant, per exemple, d'esta abueleta major de 98 anys que conta com el dia que son pare arriba a la fàbrica de la Ford on anava a treballar i veu tota l'estesa de cotxes aparcats i diu, estos cotxes de qui són? Dels treballadors. I diu, com és possible que un treballador vagi amb cotxe? Perquè ella, clar, ella sabia que en el seu poble a Gata només hi havia un cotxe, era del ric del poble, i prou. I clar, posar aquí allò realment era un món que es va deixar molt sorpresos. I vull dir-los una cosa més, i no sé si acabi abans d'intentar convidar-los a que intervinguin vostès. Així, en l'anunci final del segon documental, hi ha una dona de Xàbia que explica que son pare va observar que allà no hi havia tant de masclisme com així. Això és molt interessant perquè algunes d'aquestes persones, els que tenien més capacitat d'observació, sí que van veure que allà la vida era molt més moderna i els costums eren molt més avançats. I alguns van vindre en un canvi de mentalitat que va servir per a educar els fills i sobretot les filles d'una altra manera. Hi ha una dona de Gata que ens deia que en sa casa son pare volia que estudiara hasta el gat. Sí que és el gat també, perquè sabia que era molt important donar una formació igualitària a xics i a xiques. Però aquesta dona de Xàbia, que va néixer als anys 40, la seva germana també tingué dos filles, ens conta una història que jo crec que també és molt significativa d'aquest canvi de mentalitat. Aquesta dona ens conta que son pare els feia el següent raonament. Filles, el pare vol que estudieu. Estapueu. Que tingueu un treball, que treballeu pel vostre compte. Perquè així el dia de demà,
si el marit vos deixa un borratxo, un poca vergonya, un perdut, li podeu pegar una pata al cul, enviar-lo fora de casa i vosaltres viure de lo vostre. I s'ha crida a la independència i a l'autonomia econòmica de les dones, avui és més que normal. No hi ha cap família, cap dona, cap home que no pensi així, perquè sap el món com està. Però als anys 40, en l'Espanya dels anys 40, no és que això fos un pensament modern, és que era un pensament revolucionari. I no és que aquestes persones es queden al carrer a criticar allò perquè no es volia, però a casa feren les seues petites evolucions i educaren els fills i les filles d'una altra manera. En la modernitat, en una certa igualtat, la que havien captat que existia a Amèrica. I calla. A ser que així hi ha vingut gent que són descendents d'alguns d'aquests 13 persones de Castalla que van anar a l'Amèrica. A mi m'agradaria que pogueren contar-nos un a un el que recorden d'aquella epopeia, el que els han contat, com els va anar i que ens il·lustren un poc en aquesta informació. A veure. Ahí hi ha un micròfon. Sí que m'agradaria que s'acostaran així. I ens acostarem una miqueta. I ens contarem per menys com es deia aquell home i què va fer, o si va vindre ric, va vindre pobre. No, no, no estiris més, no? És que és poc. És tot el que n'hi ha. Que no n'hi ha. Havia alçat la mà dur? Sí, és aquesta fila de xatores. Ja, ja, ja. Hasta si ha arribat. Qui era? Sí, sí. Ah. A veure, agarra el cable. No has de dir que vol demanar. Un moment, un moment, un moment. Ja ho sentiràs. Que no has de dir que vol demanar. Era uno de ellos, era Joaquín Navarro. I era el pare de ma abuela i va anar el germà de ma abuela també, va anar el pare i el fill. Però nosaltres no sabem res, no ens han contat res de tot de ese viatge. Entonces no sabem. Va estar molt de temps, eh? Pues no, una temporada gran. I l'únic, no, diners no em van dur. L'únic que van dur van ser teles de fil pobre. Perquè la meva sogra tenia allà unes peces de tela que tot ho havien dut de Nova York, però res més. Ella no em va contar mai, que no, no, ninguna anècdota, perquè no, no van fer res allà, es veu. Perquè ells eren carpinters. L'estranya que ells es trobaven a la terra no l'havia ni res. És que independentment de que foren fusters, així eren tots jornalers del camp i tots anaven a la fàbrica, habitualment. No solen mantenir la professió. Hi ha una cosa que no he dit, però que també es diu en este abans del segon documental, que explica un poc això que compten vostès. La majoria dels valencians van anar l'any 20, però l'any 20, a finals de l'any 20, es desferma allà a Nova York una crisi econòmica curta, però molt intensa, que deixa a molta gent sense feina. I com és lògic, és que se queden sense feina primer són els forasters. Llavors molts d'ells perden la feina. I aquest gent, que a vegades va estar allà uns mesos i se va haver de tornar en les butxaques buides perquè no arribaren a poder treballar. O treballaren poc. Però de manera que al final molts d'aixòs, igual és el cas, és que estaven van anar l'any 20, a finals de l'any 20, octubre, novembre, van la majoria dels 13, i és l'època en què ja estaven en una crisi. I és possible que inclús patiren una miqueta per a tirar avant i sobreviure. Amb la possibilitat, altres no, altres no van perdre la feina, van continuar treballant i es van quedar allà. Però molts d'estos van haver de tornar pronti per això. I clar, si tornes i no te va massa bé la cosa, doncs tampoc se comptes massa coses, no? D'ahir no sabem res. Després així, ells es van anar bé, així estaven bé. Però, clar, ja eren carpinters i la seva feina i tot això, però, clar, d'allí no sabem res. I ma mare que té 93 anys. Sí, ella no sap. Vosaltres tampoc. Perquè no em van contar res. Si no van fer res allí, tot tenia que contar la filla de l'abuelo que va anar, clar. No podem dir res més. Més persones, que sé que van anar a una persona que ja per així, que era descendent dels que van anar. Que s'arriba algú. Han d'arribar-se, això sí. Per tant, no va anar més. Mi abuelo también va a estar ahí.
cultural. Jo era xicotet i contava les històries, li contava quan va arribar allí, la ciutat gran, que va passar un riu enorme que pareixia al mar, segons era el Mississippi, però després va estar en un ranxo. I a partir d'ahí ja no. Sé que volia que es quedara allà a fer feina, volia endur-se la família allà, però ma abuela va dir que no, que de ser de Castellà no va arribar. Sí, claro, se'n va tornar ja. Però no, tampoc, no em va costar massa història de tot el que va passar allà. És molt curiós això que diu respecte a la posició de la dona, d'ell, perquè és molt habitual. Quan se'n va, és una migració que van primer els homes, poques dones van així a la primera, i quan els homes estan allí bé, intenten que les dones vagin amb ells i les dones no volen moure's. Però si alguna dona havia estat allà, del no volen moure's les dones és d'allà. Perquè ja han vist que allà se diu millor que sí. Entonces, en aquest sentit, els homes que anaren apareixen com a més aventurers, més llançats, les dones són més agarrades a la terra i més conservadors en el sentit de no anar tan a l'aventura, no sé, una bala perduda, no? Això va passar molt. La història aquesta és interessant perquè jo diria que el 99,9% dels valencians que van anar als Estats Units i Canadà van anar primer als boscos de Canadà a tallar arbres i fer via de tren, després a fer carreteres, a les mines de carbó i sobretot a la indústria. A un ranxo a cuidar ramat, o a llaurar la terra, no coneixem cap cas. El seu cas, el cas de Sabuelo, és un cas que és la primera volta que ens el trobem. No és sense habitual i això té una singularitat interessant. Dic jo que si va travessar el Mississippi, que desemboca a la mar, a l'altura de Nova Orleans i Louisiana, fa frontera allò en Texas. El millor anau dels famosos ranxos de Texas, que és l'estat més gran i més ramader dels Estats Units, on hi havia més extensions dedicades al ramat de vaques, generalment. Per aquí l'idioma potser tendien més, no? I allí igual que hi havia més castellà, sentiria algú de castellà. Segurament en aquell ranxo molts dels treballadors serien mexicans i ell podria entendre's millor en els treballadors mexicans que no l'amo que parlaria en anglès. Més temps, ben gràcies. Realment estic molt satisfet que hagin vingut persones que puguen aportar-vos aquesta experiència, encara que sigui poc, perquè poc és bo, també. És que jo vaig tindre dir amb Abuelo Pepe Caolla. Com li diuen? Pepe, era el Josep, és que ja hi mira aquell que... Domènec mira era ell. Crec que és el JM que apareix allà. Sí, crec que és ell. Josep Maria Domènec Rindiposat. Sí, doncs... Domènec Mira, eh? Sí, jo sé que va estar allà, el que passa és que, clar, mos contava moltes historietes, jo no sé si en realitat algunes eren de veres, o ell es exagerava perquè parlava que havia estat igual que... Ell ha estat també, era del Ganau, ja anava portat, perquè va estar en Nova York, després em van anar cap a l'interior, i la feina d'ell era anar portant Ganau d'un estat a un altre. Ell diu que portava un Winchester i anava com si fos un cowboy. Era un cowboy. Treballar així d'això era ser un cowboy. El que ens contava era curiós, però bueno, que podia ser que sí, segurament hi hagués la realitat. El que passa és que no tenim documentacions, ni tenim fotos, ni tenim res que puguem dir, l'Abuelo què va fer allí? Què va fer? És que no tenim res. És el mateix de Dora. El mateix de Dora. Dora m'ha dit que té el passaport. No el troba. No el troba. Pepe Caolla, que no va posar. Van estar els hermosos després, va posar la carnisseria. Ell sí que sé que va vindre bé, perquè quan va vindre Cíndia, que s'havia comprat quatre mules, va comprar uns bancals, i entonces va dedicar ja a treballar la terra, propietari d'ell. Després van anar a les hermoses, i ja està, però que... Sí que sé que va fer això, ell em contava i no, vam estar en la rota i si l'osso, i jo no sé si l'osso era un noia, vaig dir l'osso i tal. Per què no? Allà se'n deuen, sí. Podria ser, ell va estar allí dos anys i mig, perquè quan se va anar allà es va quedar, la Mabuela estava en l'estat de ma mare, i no la coneixia, clar, entonces Mabuela el que estàvem dient antes, vine-te'n, que la xica que no la coneixes, vine-te'n. I ell sí que em deia a mi que el seu amo d'ell li deia Josep, porta-la, la gravació,
que viuràs millor que en Espanya, que se'n vingui, però la m'abuela en aquells temps, una xiqueta de 5 o 6 mesos, la real estava allà, doncs, no. Jo el Timor se'n va tindre aquí. Jo estava allí, no va arribar a 3 anys. És un cas molt general. Si va tindre sort i va treballar seguit, si us dono 3 anys, és fàcil que poder estalviar 1.000 duros per any. Bueno, sí. Si tornant 10.000 pessetes, en això pogué comprar tot allò, i 10.000 pessetes en aquella època era molt. Jo sé que el preu de la faneca de secar en aquella època estava unes 250 pessetes la faneca. Ja. Entonces, 4 fanecares, 1.000 pessetes. I una mula que podia haver tornat mula. Això és el que tenia idea. Jo vull dir que ja... És que un dia que va comprar 4. Va comprar 4 mules, va comprar 4 mules i per ell fer la llauria uns bancals que hi havia. Ell va estar allà llaurant i cuidant i fent. Però desafortunadament no tenim res que puguem matar el dia. Però sí, una foto, a veure què feia, si anava al mig estero o no, a veure què feia, tot això. Però bueno, que sí, que va estar allà, va estar 2 anys i mig, és un d'aixòs 13 que ha deixat ahir. Molt bé, moltes gràcies. Alguna experiència més, per favor? No, jo segons volia apuntar que van estar junts. La família... Ai, és que no arribes a dir. Que van estar junts les dues famílies que van estar en el camp. Clar, és que al coincidir ja hi he imaginat que o arribarien junts o arribaria primer i l'altre el tiraria per Canada, aquestes coses. Bueno, bona nit. Suposo que m'ho recordeu de mi. Ja fa algun temps que no estic així. I jo vinc per part d'Emilio Bernabéu, Emilio Bernabéu Sanchís. Era m'abuelo, pare de mon pare. Entonces, jo el que vos puc aportar són records que mon pare m'ha passat a mi, perquè m'abuelo va faltar uns mesos antes de nàixer jo. Entonces, sé que m'abuelo era carretera, sí, en el poble, arreplegava comandes o pedidos que feien les dones, perquè no hi havia ni fil, ni botons, ni cremalleres, ni res, i baixava periòdicament a la cana a comprar-ho. Entonces, l'evidència que, o el record que tinc jo, és que mon pare el dia de que va agarrar el carro i la mula i se'n va baixar a la cana. Es van juntar en el carreter d'Onil i pel camí van arribar allí, va fer totes les compres que tenia que fer i n'hi havia un barco en el port que se n'anava cap als Estats Units. L'abuelo se li van cruzar els cables, va agarrar el carro i la mula, ho va vendre i en els diners que va traure es va comprar el bitllet per anar-se'n als Estats Units. Entonces, al carreter d'Onil li va donar totes les comandes que tenia que repartir així en castellà i una carta per ma abuela. Ma abuela no sabia llegir i escriure i la van tindre que llegir. Entonces, l'home va agarrar el portant i se'n va anar als Estats Units. Quant es va estar allí? No ho sé. No m'ho han dit. El que sí que és cert és que en el crac del 29 va agarrar el poquet que li quedava i se'n va vindre cap a Espanya. Això... Ese va ser un factor determinant perquè se'n vingués. Ese és el segon moment en què molts tornen, hi ha gent que torna el 21, en aquesta primera crisi, i molts altres tornen quan el 29-30 es queden allí massivament sense faena, ells i també els americans, perquè aquella crisi va ser molt forta. Però clar, si ja portava allí 10 anys, a no ser que fos molt mal gastador, podria haver tornat en uns certs capitals. Va tornar en algo perquè crec que va ser el fundador o el promotor del casino del senyor Exercín Castell. I a part d'això ja no tampoc tinc datos ni documents que verifiquen o testifiquen el que estic recordant en aquests moments. A falta de documents, la memòria oral, els testimonis de les persones que es van conèixer té molt de valor. Nosaltres no hem trobat documents de tot això, més que els registres d'entrada als ports americans dels vaixells, perquè ens hem revisat nom per nom les llistes completes de passatgers de tots els vaixells que arribaven allà des d'Espanya i des de França, que van revisar milions de noms. Els americans en general els hem apuntat i posen inclús el poble d'origen de les persones, per això sabem aquesta llista de 13 persones d'ací, perquè ens hem revisat tots aquests papers. És l'única prova documental que tenim. La resta d'històries són històries que ens han contat i aportacions com aquesta hem sentit o com això. Si haguem vingut a Castalla a investigar i haguem trobat aquestes coses que haguem treballat de cowboys en els ranxos, hauríem necessitat de vostès contar aquesta història, perquè això està fet a base
de testimonis de persones perquè, ja dic, a falta de documents, hem donat valor als testimonis de les persones. No tenen per què haver-nos enganyat ningú i la història, sobretot perquè al final, quan te conta una persona una cosa, dius, pots dubtar, però quan 50 persones te conten la mateixa cosa, dius, això era de veres. I totes les històries que es conten així, aquesta història, aquesta anècdota del tio Marco de Llíber i de Pepe Pizarro de Pedreguer, que fent com si una pilota, dius, traus tu o restes? I vinga, és literal, com us ho contava el primer dia, estàs exagerant. Però quan comences a sentir la mateixa història a contar en molts pobles, doncs dius, això seria de veres. I perquè realment tenen noves molt forts i una altra se'ls passava per l'aire, se'n plogava i tal com venim per la finestra anem al carrer. Perquè realment tenen noves i tenen molta força. Per tant, cregues vostè segurament el que li van dir perquè segurament serà de veres. Més coses. A banda d'això, alguna pregunta tenen vostès de lo que han vist o algun comentari a fer? Que també és l'altra cosa que podríem parlar ara. Jo vull, ja per evitar que estàs així, això és la primera part de tota la feina. Però destacar la feina vostra, perquè així anar fora del micro, em va estar comentant que ell va estar en la illa d'Elis, esta que hi ha en el documental. Quantes vas estar? No, aquí no vam arribar a estar. Ah, no? Perquè tota aquesta informació, afortunadament, els americans la tenen penjant interna. Ah, però durant un any sencer de feina, jo no vaig fer altra cosa. Vull tornar a veure els diaris, de dilluns a divendres, i a voltes cap de setmana, que revisar un per un tots els passatges. Un any sencer de feina es va traure la llista completa dels valencians. Després el que vam fer és, com que s'havien d'almeren, vam anar a 100 pobles a comunicar als alcaldes el que havien trobat. Hem trobat la llista completa de tots els temes, així que van anar allà. Voleu ajudar-nos a durar el projecte en un pessiguet de diners i a partir de la llista en ajudar-nos a localitzar descendents i 40 pobles ens van dir que sí i per això vam anar a 40 pobles fixos i a 30 més per a buscar totes aquestes històries. La segona part compta sobretot la crisi d'allà, com perdre una feina, com se'n venen així i l'efecte que té el que porten de diners o de mentalitat en aquest món. La tercera pel·lícula parla de com van viure allà i així la república, la guerra i la postguerra, amb trobar històries sensacionals, i en la quarta i última pel·lícula se compta la vida que tenen els que es van quedar allà per sempre. No? D'ahí van trobar casos, hi ha dos casos que són espectaculars. Un d'ells era un cas que nosaltres pensàvem que podíem trobar-lo, perquè la lògica nostra era xiquets valencians nascuts allà l'any 21-22 i que s'han quedat allà, els anys 40 estan en edat militar. Està en marxa la Segona Guerra Mundial. I si trobàvem encara viu algun valencià, fill de valencians, que desembarca a la Normandia, i l'altre. Aquest home que parla major, que té el cabell blanc i que parla en accent americà, el Jack? El John Simmons, li diuen. Aquest home va desembarcar en Normandia i mos conta en el seu accent en valencià, l'americà, en valencià, mos conta aquella peripècia. No? A més, és molt peliculera, perquè diu que no va arribar els primers, van arribar quan ja estava allò consolidat, van arribar a un poble a prop de París i allà es va instal·lar la seva companyia perquè ell es dedicava a reparar ametralladores dels avions. I un dia va anar al ball del poble, al Café du Cirque, i allí va conèixer una xicona, Janine li deia, i es van agradar, i com que la guerra en Europa ja havia acabat, era maig del 45, i volien embarcar-los des de Marsella per anar al Pacífic, perquè la guerra en el Japó continuava, doncs aquells els diuen, i si mos casem? I es van casar. El típic que es feia, però típic no, però ho feia molta gent, per por a no tornar a veure el teu xic, doncs te casaves amb ell. No? I es van casar. I la cirereta del pastís és que quan ja estaven en Marsella, era primers d'agost del 45, la guerra en el Japó es va acabar. I aleshores aquells que ja estaven a punt d'embarcar, el seu capità o qui fora, va preguntar als de dalt, què fem amb estos? Doncs envia'ls cap a casa. I mateix va que anava a dur-los a Hawaii o on fora, es va dur a Nova York i diu, i més contents que paguem.
pillats en els cines. Bueno, aquestes són les històries que apareixen. I clar, això és de, si haguera entrevistat a 30 o 40 persones, la història general l'haurien tinguda. Quan entrevistes a 700 persones, també vas trobant casos singulars extraordinaris, com este de John Signes, o el de una dona una miqueta més jove, Arlene Baquer, que amb accent americà mos contava que mon pare tenia, ma abuela tenia una cama més curteta que l'altra. Eren de Castell de Castells, i per això es diuen les coixes. Sa mare era la coixa, que preocupava que l'abuela era coix, no? Esta dona, que era una de les coses que van dir al principi del tot, i si tenim sort i va ajudar que ho trobem, buscàvem algun valencià o fill de valencians que haguera mort en l'atac a les Torres Bessones de Nova York de l'11 de setembre del 2000. I resulta que a qui trobàvem va ser ella, que havia sobreviscut, va ser l'única treballadora d'aquesta empresa que va sobreviure, perquè aquí s'havia de quedar a fer-se un cafè amb una amiga. I això es va salvar. I diu que tots els seus companys de l'oficina es van morir perquè ella tenia, la seva companya tenia l'oficina just en dos pisos, en dos plantes, on va impactar el primer avió. I la història que ens conta Arlene Baquer és ixa, no? Però que deia que les pròxies històries, quan fas durant dos anys, estàs buscant i buscant i buscant i parlant amb gent i te conten històries fantàstiques. Ja estic tornant a parlar massa. Més coses. Jo volia donar-te les gràcies i l'enhorabona perquè t'has fet una feinada impressionant, no? Treballo precisament en migracions, acompanyar persones migrants aquí a Espanya fa uns anys i ho he sentit històries que jo ara estic escoltant a persones que venen a Espanya. I són processos molt pareguts, històries molt paregudes, patiments, famílies que es trenquen, és impressionant, no? Perquè la història es repeteix ara, en aquell moment. I bueno, jo crec que és molt important fer el record també a que nosaltres hem viscut, és per això que crec que aquesta feinada que has fet és molt important, per fer record de que hi ha persones que ara estan vivint això i que estan en el nostre país i que nosaltres l'hem viscut, no? I l'hem patit. I bueno, doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Dos coses a dir al respecte d'això. Una per lo menos. Estem muntant una nova versió d'aquests quatre documentals en un llargmetratge que durarà una hora i tres quarts i que per fi ha aconseguit una aportació de la Generalitat Valenciana a través de l'Institut Valencià de Cultura. Calculem que la tindrem acabada a finals d'any, al principi del 25. El documental començarà també amb algunes frases com aquestes que hem sentit, però n'hi ha una que anem a incorporar que també dona molta llum de què és això de la migració, que lliga molt amb el que vostè deia. La frase està treta del documental que feren sobre la immigració valenciana a Algèria. Hi ha una dona de Xaló, un poble de la Marina Alta, nascuda a Alger, ja de quarta generació de valencians allà, el valencià ja l'havia perdut, allà ja només, a sa casa només se parlava francès, perquè havia passat ja quatre generacions. Tenien vincles més o menys en els seus pobles, de fet, quan la guerra comença a arribar a Alger, la guerra per la independència d'Algèria, arriba a Alger a partir de l'any 57, moltes d'aquestes famílies que encara tenien casa o tenien parents en els pobles enviaven els fills a passar així l'estiu per a protegir-los. Ella comença a ensenyar-se el valencià els anys, a finals dels anys 50, a Xaló. Al final, se queda a Xaló, es va casar a Xaló i ja està, la vida en Alger s'oblida perquè l'any 62 la immensa majoria dels europeus que hi havia allí van haver d'anar-se. I aquesta dona, quan l'entrevistàvem, amb el seu accent francès deliciós, que jo ara intentaré evocar per a traslladar-los la frase tal com ella me la va pronunciar, mos diu això. La meva bisabuela era de Tàrbena i va eixir de Tàrbena, seria l'any
1870. I va arribar a les platges d'Alger en una pastega. Els valencians de fa 150 anys emigraven sense papers i arribaven a les platges d'Algèria amb pastegues. No sé si sols serà la història repetida, com dius. I la frase és d'aquestes frases que havia d'estar en un monitor sonant a tota hora en tots els instituts valencians per a informar als xavals i les xavales de joves que els valencians les terres de rec no, però en el secà valencià els valencians han fet més que emigrar generació de generació i vinga a emigrar perquè feia falta. Es calcula que 17 milions d'europeus que hi havia en l'Algèria quan arriba la independència en el 62, una quarta part, unes 250.000 persones, eren valencianes o descendents de valencians. Imagineu-vos vostès la importància que tingué l'emigració a Algèria per als valencians. L'Algèria era més massiva que estàvem a prop. La de Nova York i Estats Units i Canadà era, van ser 15.000 persones. A l'Argentina hi ha incontables persones que van anar des d'ací també, i a Cuba, etc. Més coses. Jo vull destacar dues coses perquè m'han xocat molt, m'han impactat. I és les condicions de vida que tenia la gent a l'hora de partir, d'anar-se'n, no? És a dir, a vegades idealitzem la vida d'abans, però la realitat és molt dura i molt cura per lo que ha aparegut en el documental. I per un altre costat, els valents que van ser tots els que se'n van anar, perquè no és el mateix anar-se'n a Algèria o anar-se'n a Castella o des de Castella que vinguin ací que anar-se'n a Estats Units, creuar tot un Atlàntic. Imagina que això seria com anar-se'n avui dia a la Lluna. Doncs no sé si tant, però efectivament, si sabien que se n'anaven, que havien de travessar durant 8, 10, 12, 15 dies una mar que anava a estar moguda en algun moment, que anava a patir marejos i passar-ho malament, que anava a un país que tenia més condicions de vida bones per als treballadors i uns tornals adequats, però que era hostil per a ells, perquè la llengua no l'entenien i les condicions. Jo sempre pensé en la primera expedició que va anar la gent d'Orba. A Orba la temperatura en mitjana de l'any serà 20 graus. En hivern tindrien alguns dies de gelades, 2 graus de 0, 3, a nivell del mar o poc més, i en estiu faria els 30-40 graus que fa habitualment en tot. Arriben al Canadà els primers el 6 de setembre de 1906. Ja, si fa bon horatge, no? També. En setembre se'n van cap a l'interior del Canadà, a tallar arbres, comença, i comença a baixar la temperatura. Comença la temperatura, i en gener de l'any 7, allà on estarien a 25, 30 o 35 graus per davall de zero. Cosa que ells en la vida ho havien conegut, ni s'ho podien imaginar. Això és unes condicions de treball molt dures. I hi havia Teresa Morell, que a un grup no es van pagar perquè el capatàs se'n va fugir amb els diners. Però l'experiència va ser suficientment interessant en quant a jornals per a que a partir d'ahir comencen a comptar-ho. I això anarà rodant i al final molta gent se n'anarà cap allà. Això en quant a la valentia. És a dir, van ser molt valents, però la valentia va estar recompensada. I així la misèria era gran. Estem parlant de famílies nombroses, estem parlant de jornals molt baixos, perquè l'abús dels senyorets era constant, i ahir sí que hi ha una certa diferència entre el secà valencià i el regadiu. Jo soc de l'Horta Nord. Ma mare m'ha deixat al Braia, i naix al si d'una família que té arrendades terres al senyoret de València. Per dir-se el règim general, els senyorets de València el que feien era arrendar terra al llaurador, de manera que cada any el llaurador anava i pagava la renda, ma mare anava el dia de Sant Joan, i la vespa de Nadal, son pare anava a València, a cal senyoret, a pagar-li la renda per les terres. Però el fet de tindre arrendades les terres
donava llibertat al llaurador per a sembrar allò que més convinguera. I aquest esperit d'intentar traure profit a la terra, traure rendiment, multiplicat per molts que feien el mateix, va servir per a que l'Horta de València visquera en el segle XIX un boom econòmic molt important, perquè començava a exportar-se molta verdura. De fet, avui vas a la Biblioteca Valenciana i fotos de la migració d'aquests pobres desgraciats, morts de gana, però digníssimes persones que tenen ara, hi ha cap fotografia. Ara, fotos de barcos carregant cebes en dues hores a Anglaterra, n'hi ha les que vulguin vostès. Aquell boom comercial va servir perquè se guanyaren diners, els llauradors poguessin guanyar diners, els amos guanyaren diners, els amos invertien aquests diners en indústria, hi hagués un increment de l'activitat comercial i industrial, i diguem que la ciutat de València i el seu entorn van pujar. I els amos i els llauradors, en els diners que han acumulat, acabaren comprant la terra als senyorets. Ma mare me conta que son pare, després de la guerra, ja tenia prou diners per anar a cal senyoret i li comprar la terra. I això ho feren la majoria dels arrendataris. Avui l'Horta de la Boralla i les hortes en general estan en mans dels llauradors que van acabar comprant la terra. En el regadí, en el secà, no. En el secà, els amos duien la terra ells mateixa, jugaven a través dels capatassos, jugaven jornalers i es pagaven el que volien pagar-los, i com que eren pocs i dominaven tot el cotarro, li ha dit que els jornalers eren baixos. Mentre així, en el secà, el jornaler d'una peseta al dia, a València era de dos. I aquesta diferència de jornals no és perquè la vida fos més cara allà, sinó perquè el sistema era diferent i la gent li estava una miqueta millor pagar si volies que anava a treballar per a tu. I això va fer, i això va apretar més a la gent, i per això la misèria era més gran en general en el secà. La gent era feliç? Sí! La gent en poc s'apanya per ser feliç i feien festes i tal, però el menjar justet, la carn la tastaven, i ja ho diu aquella dona, tot el porc, tot el cerdo que posaven en l'arròs era la xona que trobaven mentre anaven a treballar en el camp del senyoret. Si el senyoret no els veia, que també esperava tort que s'emportava algunes xones perquè les volia pair. Per això se les amagaven en el plec del camal del pantaló o dels calçotets que portaven ja els aquells. La vida era complicada realment. La llàstima va ser això que passava, que quan estava consolidant aquesta presència valenciana important allà, que avui estava sent l'eixida de solució per a molta gent, perquè aquestes situacions de desigualtat salarial se beneficien tots. Els amos americans se beneficiaven de donar uns jornals no massa alts, però gent que venia de fora i per tant eren bons treballadors, però clar, aquests jornals que no serien massa alts allà, per a aquestes persones eren fortunes. Tot el món content. Quan estava corrent consolidant-se aquesta presència valenciana allà, va vindre la crisi i va vindre la prohibició que els americans feien en la primera llei d'immigració que entra en vigor. El 1 de gener de l'any 21 entra en vigor una llei que prohibeix la pràctica d'immigració d'italians i d'espanyols. Perquè eren dos països que hi havia molta activitat anarquista en bombes i tenien por que els entrara per ahir activistes i això. És el temps en què Hoover ja comença a treballar, el FBI que no existeix, però Hoover ja està treballant. És el temps d'aquells dos, d'aquell cas famosíssim de Sacco i Vanzetti, que van ser condenats, acusats d'haver posat unes bombes als Estats Units, va ser molt polèmic, al final ells no havien fet res, però els acusava d'això, i ja dic, està movent-se això, no? Ja el que es deia el Red Scare, la por als rojos, no? I la revolució soviètica ha ocorregut a l'any 17, és a dir, que hi ha por que s'estenga ixe virus de la revolució, i pensen els americans que italians i espanyols són la pitjor cadena i no es volen allà, i taquen en sec ixa migració. I clar, va ser una llàstima perquè això hauria sigut la solució per a molts mals econòmics, així com el Algèria va ser la solució per a molts mals econòmics per a molts valencians. Quan ens havia faltat alguna cosa, feien una temporada en Algèria i guanyaven 100 duros en 3 mesos.
no eren jornades americanes, però uns 100 euros tenien per tot. I això va ser el gran benefici que tingueren aquestes persones. Eixa serà la pròxima, no? Jo vinc així i diu, si tu me dices bé, lo dejo todo. Que diria el Borrero. Nosaltres intentem donar a conèixer aquestes històries i estem encantats d'anar allà on ens criden per a pues, continuar contant, predicant, que dic jo, aquest evangeli de la migració i dels drets humans, que en definitiva és una defensa de la dignitat d'aquestes persones que, com deia abans, no hi ha cap foto d'ells. Hi ha el 27 d'abril de l'any 13, is del port de València, la més gran expedició que mai s'havia fet i mai es faria amb treballadors valencians. Anaven al Tangrà, pujant en aquell barco 613 persones. Era l'Antonio López, un dels vaixells que feia el trajecte regular entre Barcelona, València, Cádiz i Nova York. Després solien anar a Cuba i tornaven per Vigo. Aquell vaixell estava llogat específicament per a dur aquesta expedició de 613 homes. No hi ha cap notícia als diaris de la ciutat. Això que diuen sempre, refereixen sempre una noteta. Salen del barco, després van deixar el barco tal, el destino tal. Ni menció al barco, ni cap fotografia, ni res. No hem pogut trobar cap fotografia de valencians embarcant així per anar-se'n cap allà, ni una. L'única fotografia que hem trobat és una de la tornada, d'una tornada que fan l'any 21 en el Manxúria. Hi ha una fotografia de coberta, que hi ha un grup de persones, i sabem que hi ha molts valencians, perquè aquesta foto l'hem trobat en moltes cases, en algunes cases diferents. No? La gent no feia cas d'aquestes persones, eren persones miserables, mal vestits, segurament mal llevats, farien olor, però clar, portaven damunt d'ells una càrrega de dignitat i de valentia tremenda, per ell, i que és per el que val la pena refer aquesta història i contar-la. No? Per això ho farem. Per això és perquè volíem fer uns milionaris. El primer ho hem aconseguit, el segon crec que encara no. Moltes gràcies i si hi ha el cas, fins la pròxima.